que si aixeca't, que has d'anar a l'institut, que si espavila, que arribes tard, que no mengis aliments ultraprocessats, que no estiguis tantes hores al mòbil, que no miris aquests programes, que no beguis alcohol de festa, que no surtis fins tard, que et posis la mascareta, que no fumis, que no insultis, que no facis tonteries. Tot el dia ens estan dient què hem de fer i el que no. Potser comença a ser hora que decidim nosaltres el que podem fer i el que no, no? Però per prendre aquestes decisions hem de tenir clara una cosa, que el que decidim no ens afecti per malament ni a nosaltres ni al que ens apreciem. L'Organització Mundial per la Salut defineix la salut com un estat de complet benestar físic, mental i social, el que suposa que la salut va més enllà de l'existència o no d'una malaltia. Més que d'una vida sana, cal parlar d'un estil de vida saludable, de què formen part el que mengem, l'exercici físic que realitzem, cuidar-nos i cuidar els altres, els estudis i la feina, la relació amb el medi ambient i l'activitat social. En aquestes pàgines trobaràs informació i eines que et permetran escollir per tu mateix. No és fàcil prendre decisions, però només tu ets el responsable de tu mateix, del que facis i de l'impacte que tindrà en les altres persones i en el teu entorn. Per això, cal entrenar-se, equipar-se i anar guanyant habilitats personals per sobreviure als puges i baixes de la muntanya russa que és la vida.